Hola, soc Cristina Font i aquest vídeo és en resposta a la invitació que em va fer l'Iven per al seu 25è aniversari i el canvi de rumb que ells esperaven donar-li el que havia sigut una convocatòria de durant molts anys. Ells em varen convidar per a parlar una mica de quina havia esdevingut la meva trajectòria posteriori i em comentaven a través d'una trucada telefònica doncs, si aquell fet de presentar-me en un parell d'ocasions i haver guanyat o més havia esdevingut un principi per escriure. Doncs la meva resposta fou que jo ja escrivia i per això m'hi vaig presentar. Però de tota manera, aquest tipus de canals són absolutament necessaris, eren absolutament necessaris. Actualment han migrat, han mudat en una altra cosa i estic convençuda que seguiran també les empreses i els canals, no només institucionals, sinó també públics i privats, adaptant-se a les noves necessitats. Comentava, i em venia de gust aquesta reflexió, avui dia els canals són absolutament d'un consum tan ràpid que pràcticament un ja no té aquell anhel d'escriure per veure què li publicaran o per guanyar. Recordo també de la meva competitivitat aquells dies, però fonamentalment el que més recordo eren aquelles estones d'esbarjo, aquelles estones de classe on, malgrat ser una bona estudiant, m'evadia per la finestra i em dedicava a escriure. Si observeu, he de decidir agafar aquest fons. Crec que és representatiu del que pot esdevenir en un moment determinat l'atac o el conviure amb persones. Jo vaig ser víctima en un moment determinat de la meva vida, de l'assetjament escolar. Era un moment en el que fins i tot era una mica poc cool parlar-ne. Avui dia, cada vegada més, i a més aquella setmana en què l'Iven precisament portava a terme aquesta espècie d'acte al pavelló de Suïssa de Berga, justament era el Dia Internacional contra el bullying, contra l'assetjament escolar. Jo vaig ser víctima d'assetjament escolar i probablement l'Iven sense saber-ho i probablement la pròpia situació literària el que fou és un enorme bàlsam per potenciar aquell tret distintiu i sobretot, fonamentalment des de l'absoluta ingenuïtat i innocència d'escriure bé i d'escriure mirant a casa i d'escriure mirant en ferm els objectius. Per això, a dia d'avui, soc comunicadora, soc criminòleg, em dedico també, per què no, a ajudar amb una clara vocació de servei i fonamentalment soc una tia que no tenia cap tret. A vegades entenem que el maltractament pot venir derivat d'algun input de l'altra banda, no? No fou el cas, però si ho hagués sigut, si jo hagués portat ulleres, o si jo hagués sigut la més tonta de la classe, o si jo no hagués sigut una bona esportista, qualsevol altra circumstància, tampoc hagués sigut motiu per l'assetjament escolar. Hi ha persones que l'han viscut pitjoríssim, i en aquest cas la literatura és un canal meravellós de sanació. Per tant, des d'aquí, enhorabona a l'Iven, enhorabona perquè per a mi aquelles estones de pati d'escola i aquelles estones d'escriptura em van ser meravelloses i, per tant, des d'aquí continuarem treballant per a fer-ho tot possible. Un reconeixement meravellós perquè precisament en una de les ocasions que vaig esdevenir guanyadora jo ni tan sols recordava ben bé quantes ni tan sols els poemes. De fet, m'agradarà també recitar-los en vídeos o missatges posteriors. Recordo que en una de les ocasions vaig anar fins i tot a recollir el premi amb el tratge de treballar, perquè aleshores tenia 16-17 anys, però jo ja vaig decidir aleshores deixar la ràdio i posar-me a treballar els caps de setmana per guanyar-m'ho tot jo mateixa. Probablement, no sé si fou un error en aquell moment suprimir una passió i una vocació, però sense cap mena de dubte, malgrat que ho hagués pogut tenir tot per part dels pares, vaig decidir treballar-ho i vaig decidir precisament començar a establir una estructura des del treball i des de l'esforç. Un error enorme que vaig fer aleshores, doncs sense cap mena de dubte, va ser ni tan sols donar-me el temps que tota nena ha de tenir en aquell moment per anar a recollir una cosa tan meravellosa. I hi vaig anar precisament amb la samarreta d'una perruqueria, que aleshores treballava els caps de setmana en una perruqueria. Per tant, em fa enormement feliç, ara sí, poder venir una mica més arreglada si cap. I després, per altra banda, hi ha una frase que sempre he recordat, que me la digué en aquest cas una de les maltractadores d'aleshores, resident a Casserres, que em digué tant de bo o
Déu meu, si fossis tan bona, oi? Aquesta va ser textualment la seva frase, si fossis tan bona amb els pinyos, cito literalment, perquè no és correcte, si fossis tan bona amb els pinyos com ho ets amb les paraules. Doncs aquestes són les paraules que ens han salvat, les boniques, les menys boniques i les que fonamentalment al final han convertit tot plegat en un anècdota.